Susana Hernández és escriptora. Ha publicat diferents relats i poemes, però escriu bàsicament novel·la negra. Ha guanyat diversos premis, entre els quals destaca el primer premi de poesia lèsbica Versales 2009. Curvas peligrosas y Contra las cuerdas son los dos primeros libros del que vol ser una serie protagonizada por una subcomisaria lesbiana, la Rebeca Santana. Bueno, tú escribes, has estudiado imatge i so, integración social, has fet de periodista, de psicóloga, tienes una formación, diem, del todo integral, ¿no? De psicóloga no he fet, de psicóloga estic estudiant psicología, vaig fent amb la calma. Y la verdad no me interesa mucho, siempre me interesa la psicología, pero no he exercido mai de psicóloga. Pero de fet, precisamente esta diversidad, ¿no?, en l'àmbit laboral, también la tens en la producción literaria, ¿no? Tú has guanyat algunos premios de poesía, por ejemplo, ¿no? Em sembla que era el premio de poesía de Sant Adrià. De la... No, de Sant Adrià es de novela. De relats, de novela. Y un otro, que ara no recuerdo, que también era de poesía, pero tú te has dedicado, diem, que, o sigui, on estás triunfant, es amb la novela negra, que es el sector, diem, el sector dur de la novela y el sector dur de la literatura. Sí, desde petita pues, siempre he escrito relats, poesía, estas cosas, pero realmente donde me siento más cómoda es a la novela. Pero la novela negra, la novela negra, hi ha muchas dones que escriben novela negra, ¿no? Sí. Pero que, diem, de alguna manera, sembla un terreny vedat, ¿no?, a las escritoras. Sí, home, aviam, tradicionalmente n'hi ha, lo que pasa es que n'hi ha molt menys que homes, está clarísimo. Es una cosa que supongo que haurem d'anar com amb tot, no? Obrint camino a poco a poco. Pero la verdad es que sí, yo em considero més novelista que qualsevol altra cosa y en la novela negra em sento especialment cómoda. ¿Por qué te sientes cómoda? Porque yo, por ejemplo, veía en la teva biografía, ¿no?, que havies fet d'investigadora privada, ¿no? He estudiat investigació privada. Estudiar investigación privada y bueno, son estudios que me van muy bien, sinceramente, para escribir qué tipos de novelas, todo que sigue una formación teórica. ¿Vale? Ser así de investigación privada, de investigador privado no es gaire fácil hoy día, pero de todas maneras, bueno, yo consigo que conec gent que está dins del sector, pero yo no exercí ni molt menys. Era una cosa molt més, això que m'interessava desde el punto de vista de la criminología, etc., ¿no? No tan com per exercir. Precisament, clar, en les tres novel·les hi ha molt de psicologia, hi ha molt de coneixement. Jo pensava que precisament havies exercit perquè hi ha molt coneixement del sector, no? D'on treus la base? És a dir, si no és de la pròpia experiència, és de l'experiència d'altres, de l'exercici, de l'estudi, la base de la novel·la. Una miqueta de tot, no? De l'experiència d'altres, evidentment, perquè quan tens desconeixement d'una matèria, jo crec que el més lògic és anar a buscar una persona, doncs, que et pugui orientar, que conegui el sector, etc. Llavors, per exemple, doncs, per escriure curves especialment, sí que vaig recórrer a algun superinspector de policia, a algun agent de Mossos, que m'han assessorat, i doncs, aquí vaig treure alguna informació que necessitava. L'altra, doncs, simplement la vas buscant o vas llegint, i molt te l'imagines, senzillament. Bueno, també vas allò... Suposo que la lectura de novel·la negra també t'ajuda molt, no?, a imaginar situacions. Sí, sí, clar. Jo soc una lectora voraç de novel·la negra i de sèries policiaques, també. Llavors, suposo que això també et va donant un bagatge que et fa que tinguis un imaginari, tot i que sigui fictici, més o menys, que es pugui acostar a la realitat. Què té de real? Què hi ha de real en les teves novel·les i què hi ha de fictici? No? La novel·la negra sempre pensem que és una cosa molt més real del que sembla, no? És allò, inclús la violència, la maldat, no, humana, però què hi ha de real en les teves novel·les? Jo crec que les novel·les, especialment les negres, han de ser versemblants, que no reals, que és molt, molt diferent. No? Jo no pretenc que siguin reals tampoc en cap moment, no? Però sí que quan un les llegeix s'ho cregui, perquè si no et creus la història, evidentment ni t'identifiques, ni t'enganxes, ni res. No? Tot el que és la trama policiaca, etc., de les dues, és totalment fictícia, és a dir, me l'he inventat jo, però no vol dir que no passin coses semblants o molt pitjors, evidentment. I tota la part, diguem-ne, més, pues, més sentimental, etc., no és res que tingui a veure realment amb la meva vida. Sí que poden haver coses lògicament pinzellades,
però és, també en realitat són coses que treus de tot, no? De la vida diària, de les converses que tens amb altres persones, de llibres que llegeixes, de la vida normal. Però de fet, hi ha com tres protagonistes principals, no? Parles de molta gent, però hi ha tres protagonistes principals, la Rebeca, diem, que és la protagonista indiscutible, la Míriam i la Malena. I a mi m'han dit que la Malena és precisament, tot i que a mi em semblava com un personatge més secundari, o més, no en segona fila, però sí en segon nivell, no? Doncs sembla que és el teu personatge preferit, no? Sí, és un personatge que li tinc certa debilitat, la veritat és que sí, no? Sí que és evident que la Rebeca és el personatge central i ella doncs, ara és el fil conductor de tota la sèrie. La Míriam té moltíssim protagonisme, potser més a la primera que no a la segona, però la Malena és un personatge per al que sento sí, certa debilitat que m'agrada especialment. I de fet, molta gent em demana que surti més, dic, bueno, calmem-nos perquè un camí ja em tira. Té cap una jerarquia de personatges, no? Per mi sí que són una mica un triumvirat, però evidentment el protagonisme és més de la Santana i de la Vázquez que de la Malena. Sí. I de fet, tu has parlat, tens dues novel·les, no? La primera és Corbes Peligroses, la segona és aquesta Contra les Cuerdes, amb aquest, bueno, aquesta sèrie que es va desenvolupant, suposo que la seguiràs desenvolupant, perquè és una cosa que està tenint èxit, està tenint seguiment, és un, bueno, sí. A nivell de vendes també funciona. Sí, estic ara amb la tercera, que m'està durant bastanta feina, la veritat. Però bueno, ja és això, vull dir, la segona també em dona molta feina. I bueno, suposo que d'aquí un anyet, una cosa així, doncs estarà llesta. I en principi, doncs, com a mínim quatre sortiran, que són les que estan signades, tant de bo doncs, que siguin més. Una altra cosa és el món, no?, en el qual gira els tres personatges principals, és un món, diem, molt normal, jo diria, o molt real, no? On les famílies no són famílies com a tal, sinó que són, bueno, molt diverses, on la pròpia diversitat de cadascuna de les protagonistes també és molt important i on té un valor increïble també les relacions humanes i l'amistat, no? Precisament en la segona, el tema de l'amistat surt de forma continuada com un tema central. És allò, realment és com tu creus que, per exemple, estem vivint, diem, les dones lesbianes, no? Les nostres relacions humanes. Sí, el tema de les relacions humanes a mi m'interessa molt especialment. A mi m'agrada molt bé explicar una trama policiaca, que jo necessito, etc. Però jo crec que el fons de la novel·la té que anar una miqueta més enllà, o almenys a mi m'agrada que vagi una mica més enllà i m'interessa. I les relacions humanes, en general, m'agraden molt, és que són infinites, donen per 20 novel·les i per 200, i especialment doncs, els temes d'amistat, de parella, de família, doncs, pots treure moltíssim partit. Sí, jo crec que Contra les Cuerdes parla molt d'amistat i també molt especialment de lleialtat. Mm-hmm. De lleialtats, diem, però gairebé familiars, no? D'enllaços. Sí. Així com la figura de les famílies es va desdibuixant, no? En canvi, la figura d'aquestes famílies construïdes va prenent una força bueno, bestial, no? Sí, bueno, al final trobo que tots tenim una família, evidentment, però ens construïm també al llarg dels anys una família que són doncs, els amics o la gent en la que acabes confiant. Uh-huh. Llavors, ara, tornant una mica enrere, parlàvem de la novel·la negra com un terreny, diem, vedat o difícil, no?, per les dones. Hi ha moltes autores, abans parlàvem allò de la Highsmith, no? com una mestra increïble de la novel·la negra. Hi ha moltíssimes autores boníssimes, però a més també hi ha moltes dones protagonistes i cada vegada més amb un gènere dur, no només en l'escriptura, sinó dur en la lectura i dur en el contingut. Sí, jo crec que el canvi és més aviat de protagonistes que d'autores, que sí que evidentment n'hi ha, les típiques dames de la novel·la negra, vale, però són les mateixes des de fa molts anys. No? Ara sí que n'han sortit algunes, de sueques, aquí també hi ha gent que escriu molt bé, però és una cosa bastant minoritària en general, o sigui, solen haver més homes que dones. Però en el cas del protagonisme sí que jo trobo que ha hagut un gir. No? Cada cop hi ha més dones que no només surten com a víctimes en les novel·les o com a dones fatals que porten bojos als pobres detectius, sinó que són dones que també investiguen o que són policies o forenses o metgesses o advocades o el que sigui. I trobo que aquest sí que és un canvi realment important. No només que les dones escrivim, sinó que també els homes
doncs, tinguin dones protagonistes a les seves novel·les. I, per una altra banda, aquestes dones protagonistes, jo crec que tenen un patró bastant comú, no? Que és que no segueixen cap cànon, diem, femení. Tampoc no et diria que cànons masculins, no són dones masculinitzades, però són dones que normalment han decidit o es debaten molt poques vegades amb el tema de la maternitat, on les seves relacions, curiosament, en la teva pren més força, però les relacions són més, bueno, més laxes, o, no? És a dir, són, jo crec que segueixen un patró, no?, aquestes protagonistes. Sí, és possible. Clar, hi ha molta diversitat, no?, de protagonistes. Són diferents, per exemple, les protagonistes de les novel·les de les autores escandinaves que les que fem aquí, o de les nord-americanes. Hi ha moltes variants, no? Però sí que pot haver uns certs punts en comú, però jo crec que el tema de les famílies, etc., sí que és bastant important en general. Quan les dones són protagonistes, té més pes que quan els protagonistes són masculins, això seguríssim. La força, diem, que té del vincle familiar. Sí, la força del tema familiar, encara que no sigui de la maternitat, doncs és igual d'una parelles o de família o de pares, de germans. Les dones normalment, tots els personatges femenins, d'investigadores o policies, tenen un cercle familiar molt més determinat, molt més definit, que les que els protagonistes són policies. Hi ha excepcions. Sembla el Brunetti de la dona León, doncs té una família molt clàssica, molt maca, a més, i molt encantadora, però no és lo clàssic, no? Normalment els policies són com molt més desastrats, més destrossats de la vida, més solitaris, tipus, no sé, el Wallander del Mankell, no? Gent molt més torturada, i en canvi normalment les dones tenen com un àmbit familiar una miqueta més normalitzat. Llavors, el tema de les lesbianes, no? És allò, tampoc que apareixen tantes, normalment, clar, les lesbianes són dones dolentes, no? Que portem la maldat al món, i en la novel·la negra a les dones fatals també s'han afegit les lesbianes fatals, no? Clar, aquí d'alguna manera és justament al revés, no? És la protagonista, és una subinspectora, no? De la policia, que a més és lesbiana, i a més té unes relacions bastant normals amb el món, amb la vida, amb la resta de persones. Sí, de fet, la majoria de la gent és un personatge que li cau bé, que és una noia bastant agradable, té els seus traumes, evidentment, però els porta d'una manera bastant planera, i que va per la vida, doncs, amb molta normalitat, i que és una típica persona que t'aniries de canya sense cap problema. Vull dir que no és una dona fatal, ni una dona torturada, ni molt menys. Tampoc no m'interessava, o sigui, jo volia fer això un personatge, al contrari, que fos proper. Bueno, té els seus problemes, no? També. Evidentment, i això és part de la gràcia, no? Jo crec que això també la fa molt, molt més propera, no? El que és una persona, doncs, que, per exemple, la seva feina, doncs, és molt, molt capaç, molt eficaç, però al mateix temps és molt vulnerable també a la seva vida privada. Sí, bueno, i també és curiós també aquest, bueno, que són coses que també no passen en els personatges masculins, o no passa tan sovint, no? És allò, el fet de que l'actuació laboral o pública d'aquestes dones és d'una contundència extraordinària, i internament tenen aquesta vulnerabilitat, que no són únicament vulnerables, no? Però sí que tenen una sensibilitat extrema cap a les amistats, a les relacions humanes, amb la vida, amb com estimen la gent. A mi sempre m'ha semblat molt interessant això, sobretot en les dones, no? Aquesta barreja de fortalesa i al mateix temps de sensibilitat o de vulnerabilitat. Trobo que dona molt joc, i que és molt, molt creïble, no? Perquè realment, doncs, tu a la teva feina, sobretot si tens un tipus de feina, evidentment, com la policia o d'advocada, etc., requereix, doncs, una certa contundència, com tu deies, però la teva vida privada pot ser, doncs, completament diferent. Pot ser una persona, doncs, insegura o amb molts patiments, etc. I aquest doble factor a mi m'interessa molt. I tu creus que una sèrie de novel·les com aquesta, no?, on les protagonistes, vaja, excepte una de les tres, són lesbianes, pot ajudar a una certa normalització de la visibilitat de les lesbianes al món? Doncs pot ser que sí, si és així, doncs tant de bo, no? Si de fet, fa poc m'ho comentaven això en una entrevista. Bueno, no, sí, espero que sí. O sigui, no és en cap moment tampoc la intenció, però si serveix, doncs perfecte, no? De fet, doncs, la Rebeca Santana va ser escollida el millor personatge femení de l'any 2012 pels lectors de Le Misterio, entre altres,
gent molt més famosa i que porta moltes més novel·les, i a mi em va cridar l'atenció, doncs, que només em porta dues i que a més és lesbiana. Doncs bé, no? Trobo que està bé, que en general al públic, tant si és heterosexual com homosexual, doncs li arribi i pugui llegir-ho i també vegi doncs, que són persones normals i corrents i que pugui servir doncs, per una visibilitat, em sembla molt bé, sí. I escriure sobre això alleuja algun mal o simplement és un món que tu inventes o té molt a veure amb realitats no viscudes, sinó amb realitats vistes, amb realitats explicades, o simplement és allò, tu vas construint i sobre això allò vas generant cada vegada més història. Suposo que és una barreja de coses, no? Jo no he estat mai d'aquest tipus de gent que treu els dimonis escrivint i tal. Jo n'hi ha molta, segur ser un patiment, m'imagino, no? No és el meu cas. Vol dir que no tingui doncs, coses, tots tenim coses dins, evidentment, però jo escric realment perquè m'ho passo molt bé i perquè m'agrada molt, i si patís, doncs no escriuria. Vull dir, la cosa és que no em surti o que m'encalli, i l'altra és que em produeixi algun patiment. No em produeix patiment escriure, m'encanta, i m'agrada construir doncs, un univers literari, en el que evidentment doncs, hi ha una part de ficció, una part de realitat, i una barreja de moltes coses. I es pot viure d'una cosa que t'agrada, tant com l'escriptura? Doncs estic intentant-ho. Ho estic intentant i bueno, estamos en ello. Bueno, de fet, tot apunta cap a que anirem cap en el bon camí, no? Bueno, de moment hi ha bones senyals, esperem que es vagi confirmant. Bueno. Ara mateix, a banda de novel·la negra, tens algun tipus de projecte en poesia o en un altre tipus de novel·la que vulguis tirar endavant o que pensis, que projectis, vaja? No, de fet, bàsicament tot el que tinc està orientat cap a la novel·la negra, a la sèrie i al marge de la sèrie, però tenia altres projectes, però últimament se m'han encaminat tots cap a aquest cantó, i bueno, si és perquè té que ser, doncs així serà i ja està. Pues gràcies i felicitats per l'èxit. Moltes gràcies a tu.